Atenció! Ei, bon dia. Bueno, avui estic pujant aquí a la Seu Vella perquè Castellers de Lleida col·labora, com molts altres actes, en la FANOC que fan avui el Dia de la Gorra. Em sembla que els castellers sempre han estat presents fent alguns pilarets per donar suport a aquest tipus d'entitats socials que fan una labor encomiable i impagable. Entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra i gent de foc. En una frontera on la mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels homes. És que estiguem enfadats! Baixa, Flint, que m'ha preparat de net amb Falta una, em falta! La gorra la portem. Famílies que ho esteu passant. Volem jugar! Volem! un fort aplaudiment i gràcies també als castellers que d'una manera simbòlica ara també elevaran un castell, un pilar també molt important, que al final no deixa de ser també el que volen representar, que la unió fa la força. Eso es todo, amigos.